Experiment 1. Propietats de la llum. Reflexió i refracció. Material necessari. Un làser, un mirall, un got transparent, aigua i un regulador. Procediment. Enfoquem amb un làser cap a un mirall. Què passa? Posem un got amb aigua i un retolador a dintre. Com es veu el retolador? Per què? Conclusions. Heu de treure conclusions relacionant aquests fets amb les propietats de reflexió i refracció. Què passa? Pues, la nostra conclusió... No sé. Que pues reflecteix la llum. Quan enfoquem el làser al mirall, la llum del làser es reflecteix pues, cap a la direcció que enfoca el mirall, com si fos. Anem a fer la part amb llet i sense. Què passa a la llum? Que traspassa i en llet ja no traspassa. Quan enfoquem el got en aigua, la ratlla de la llum no es veu molt bé i quan enfoquem en llet, se veu la ratlla molt bé, se veu molt recta i molt bé. Posem un got amb aigua i el retolador a dintre. Com es veu el retolador? Per què? Què passa? Veiem que el retolador pareix trencat i que no es veu tot recte. Què passa al retolador? Que és com si estigués trencat. I com s'hi diu? Este nom. La refracció. Un nom més gran. Copegem amb l'esborrador i tornem a fer el mateix. Què veiem ara? Enfoquem amb el làser cap al terra. Uai, això és superfútil.
I ara què fem, Laura? Copegem amb l'esborrador i tornem a fer el mateix. Vinga, copeja ben fort. Ben fort. Ja. Què ha passat, Hamza? Que se veu tota la línia. Veieu com s'està desolent? Laura.